Bon dia a tothom, benvinguts a la presentació dels annals, el volum número 55. En primer lloc, voldria saludar a l'alcalde, Jordi Masquef, que també ve aquí en qualitat de diputat de la Diputació de Girona, que ens acompanya, igualment a la Mariona Seguranyes, com a regidora de l'Ajuntament de Figueres, i evidentment en Pere Gifra, com a director dels annals, qui és evidentment qui fa possible que aquests, ja des d'uns quants anys, que aquesta publicació arribi a bon terme i amb bona qualitat. També voldria recordar que avui fa un any, encara no el fa exactament, falten uns dies, el dia 25 de novembre justament, signàvem l'acord de col·laboració amb el Cercle Esport Figuerenc. És una fita, crec que bonica i interessant de recordar, que això ens ha permès avui tenir una seu aquí amb molta més visibilitat que no la que teníem allà dalt a l'Avinguda dels Pirineus i poder aquí desenvolupar la nostra activitat d'una manera més propera a tots els socis. Alhora, també dir-vos que anem avançant en convertir aquesta seu en un centre d'estudi i recerca tant per la ciutat com per la comarca. També no vull deixar de fer els agraïments a qui correspon. En el seu moment també era la fotocomposició Roger que ens feia la maquetació, ara han tancat. Hem d'agrair a en Pere Comte per la maquetació del volum, al professor August Rafanell per la correcció dels textos, a Gràfiques Alzamora per la impressió del llibre, evidentment també a qui ens ha donat el suport econòmic per la publicació, la Diputació de Girona, l'Ajuntament de Figueres i així també com l'IRMO, que ha col·laborat en aquesta edició. També, evidentment, a tots els autors, els avaluadors dels articles que han permès que aquesta publicació arribi amb el rigor i la qualitat que desitgem. També, i sempre ho faig, en Maria Baig, que és el qui en breu publicarà en la web RACó, en el repositori del RACó, tots els articles en PDF, però esperem una mica després de la distribució. També per aquí fer-vos un comentari de la portada aquesta vegada, és una fotografia de Sant Bartomeu de Pincaró. Si us recordeu, ho estem fent al llarg de diferents anys, que la fotografia que publiquem en la web, en l'slider de la web de l'Institut d'Estudis Empordanesos, que té més likes en totes les xarxes socials que tenim, doncs aquella és la que presentem com a portada. Aquesta fotografia és d'en Josep Espigoler i és una d'aquestes 13 esglésies romàniques que té el terme d'Albanyà. Una d'aquestes 13, que data del segle XII i que va estar restaurada l'any 79 pel grup d'art i treball del Centre Excursionista Empordanès de Figueres. També agrair a la resta de gent que ha anat participant en aquesta web, amb aquest títol que posem de Coneix l'Empordà, que han posat les seves fotografies, l'Anna Palet, en Jordi Jordà, en Xavi Pijuan, en Ricard Salleres, en Miquel Serrano, en Jordi Casals, en Vicenç Armenguer, en Joan Gutiérrez, en Manel Casanovas, la Carme Huerta i jo mateixa també no me dono les gràcies, evidentment, perquè també us vull animar amb això a que aneu participant i anar fent públic aquest racó de l'Empordà, tant sigui de patrimoni natural com cultural, que us interessaria donar-lo a conèixer o posar-li un èmfasi especial. Només ja per acabar, dir que seguim i mantenim l'esforç que estem fent de qualitat i de rigor per anar assolint aquesta excel·lència que fem tant en els continguts com en la forma, i també treballem per mantenir encara aquest tipus de paper reciclat, que és una exigència de cara també a la Diputació, que és qui subvenciona majorment el volum. Jo ara cediré la paraula a en Pere Gifra, com a director dels annals, us explicarà els continguts. Tenia un PowerPoint per passar molt treballat i al final no hem pogut fer-lo funcionar, però li cedeixo la paraula. Bé, bon dia. Ho sento, el PowerPoint hi és, i en cas en algun moment ja l'enviarem i que si es pot penjar, hi havia un resum de cada article, però ho farem així. Toca fer l'opció B i l'opció B a vegades és la més fàcil. A veure, hi ha 20 articles dels annals. En aquests annals hi ha només un article de ciències, això va com va, la collita a vegades és millor que d'altres, és la part que porta en Lluís Benejam, biòleg a la Universitat de Vic, i aquest any hi ha un article d'en Sergi Corral Buela que es diu Canvis en la freqüència i comportament de la tramuntana empordanesa al massís del Montgrí. A veure, aquella idea que fa menys tramuntana que abans, tots l'heu sentida, doncs bé, aquí aquest treball ho demostra. Ho demostra
amb dades empíriques a partir dels observatoris meteorològics de l'Escala i de la plaça del Club Nàutic de l'Escala, el Padró, el Mar d'Emmanassa, la plaça de les Escoles. Doncs ell ha fet el recopilatori d'aquests, pràcticament de tot aquest segle XXI, i arriba a la conclusió que hi ha menys dies de tramuntana a l'any. Hi ha menys dies de tramuntana a l'any i el gràfic que jo us havia posat és una freqüència anual de la tramuntana. Passem... Sí, la plana 24, els que teniu, és en color. Aquest número és en color, aquest article és en color simplement per una qüestió de lectura de gràfics. Si els gràfics i els mapes que hi ha i que els veureu no fossin en color no entendríem res. Per això s'ha fet. Doncs bé, si agafeu això, simplement el nombre anual de dies de tramuntana des del 2005 al 2023 passem d'un 120 en els anys 2005, 2006, 2007 en els anys 2022, 41 i 48 a l'any 2023. Per tant, hi ha una constatació. Hi ha una constatació d'aquest canvi en la freqüència mensual de dies de tramuntana de més de 50 km/h. A partir d'aquí, ell en fa l'estudi i proposa un seguit d'interpretacions lligades amb l'anomalia de la pressió en superfície, del vent, etc. Bé, ho llegireu. És un article molt interessant en aquest aspecte. La resta d'articles, els 19 articles restants, fan referència, els hem englobat dins el títol d'Arqueologia i Història. I, com no podia ser d'una altra manera, a l'entradeta hi ha la fotografia de la Montserrat Vayreda, de la qual aquest any celebrem el centenari del seu naixement, és l'any Vayreda, doncs Montserrat Vayreda, en la mesura en què va ser membre de l'Institut d'Estudis Empordanesos, havia de tenir la seva presència. Comencem pel primer article. El primer article és un article del professor Josep Maria Nolla i es diu Faros, el far d'Empordà, una peça important en la defensa del territori de la Baixa Antiguitat. A veure, davant les, a vegades, interpretacions ràpides que es fa de la toponímia i de les elucubracions de si era un far davant del mar, etc. El professor Nolla ens explica simplement que era un element de vigilància del territori, un element que feia senyals en el territori, que anava des de Castellum és Sant Julià de Ramis, fins a Panissars. I per tant aquí, en el mapa que posa ell, la plana 44, queda molt clar aquesta línia, un far de vigilància visual que es transmetia les imatges i podia anar connectat amb el Castell de Falgars. Si no hi heu anat últimament, val la pena que hi torneu al Castell de Falgars. Només cal que es matasseu una mica i talleu les alzines que hi ha i veureu la vista que hi ha des de Falgars. Però bé, el que planteja el professor Nolla és que aquest far d'Empordà té el seu origen en aquesta línia de vigilància d'època baix imperial i visigòtica. Per tant, res a veure amb aquelles interpretacions que sovint es fa de la toponímia. L'Anna Maria Puig fa un article que es titula Novetats entorn de l'evolució històrico-arquitectònica del convent de Sant Domènec de Castelló d'Empúries, antic Palau d'Enric II. En aquest article és un article on, des de l'arqueologia, es fa una interpretació de com ha estat l'evolució d'un convent començat en el segle XVII, acabat o inacabat en el segle XVIII, i que demostra d'alguna manera la importància que tenia el convent de Sant Domènec de Castelló. Fem una altra lectura i ho planteja ella al final en les conclusions. Quan a vegades es fan restauracions errades, equivocades, potser no es farien si es llegissin els monuments com s'han de llegir. És a dir, en el convent de Sant Domènec de Castelló d'Empúries no hi va haver mai una sala medieval gòtica. Si el construïm en el XVII, el construïm en el XVIII, difícilment serà gòtic. Per tant, no dic res més. Llegiu. El següent és un treball d'en Pere Gibert. En Pere Gibert, des que s'ha jubilat, està molt productiu i llavors aquest any fa 2 treballs.
Un és sobre el llibre dels racionaris de la vila del Castell de Llers. Aquest és un treball a partir de les transcripcions que s'havien fet del llibre dels racionaris de la vila del Castell de Llers. Racionaris, rationarium decimarum, per exemple, del segle XIII, ve de ratio rationis, ve a ser un inventari. Un inventari de la documentació del Castell de Llers. Un inventari de la documentació del Castell de Llers en el sentit d'estar entre un llibre mestre, l'original, entre el llibre mestre i l'espèculum, és a dir, entre un resum, un regest i una transcripció de documents. I això ho fa o ho encarrega un pagès, pellisser, al començament del segle XVIII, de Llers. Aquell llibre, del qual avui tenim un document, l'original, o almenys un dels documents originals, a la Biblioteca del Palau de Peralada, va circular fotocopiat entre tot un seguit de gent de Llers, dels quals en Pere Gibert en fa el seguiment. És a dir, avui coneixíem abans que anés a parar a Peralada, que el va comprar Miquel Mateu, el llibre, l'original, doncs en coneixíem ja alguna transcripció d'aquest document. I això és com va circular, com Antoni Gea va fer el seu estudi sobre Llers, i avui en Pere Gibert segueix la trajectòria entre aquest grup d'erudits o d'interessats en el seu passat del Castell de Llers. Jo segueixo pensant, i ho deia fa anys, i ho segueixo dient, que convindria fer una transcripció d'aquest llibre i editar-lo convenientment. L'Ajuntament de Llers podria fer una bona obra pel coneixement de la seva història si es transcrivís i es posés en circulació. Val molt la pena aquest document. Un altre treball és de l'Albert Serra Montmany Ugues, que es titula Vendre la llana i comprar el drap, relacions comercials entre l'Empordà i la Garrotxa a través de la família Casabona, 1760-1769. És un estudi de cas, d'una família, la família Casabona. La família Casabona venen de la muntanya, venen del Ripollès i es traslladen a Olot. Però des d'Olot, on hi ha la casa mare, es dediquen a la pareireria, envien un fill a Figueres i un altre a Torroella de Montgrí. I és el triangle que s'estableix entre la muntanya, entre Olot, centre productor manufacturer, la Plana, l'Empordà i Torroella de Montgrí. Ell analitza aquests anys 60-69, però és un procés molt interessant, en el qual des de l'Empordà es proporciona la llana a la Garrotxa per ser elaborada, des d'Olot s'envia la manufactura a Figueres i alhora des de Figueres es compra l'arròs de Torroella de Montgrí. És a dir, un triangle molt interessant en aquest aspecte en el qual Figueres esdevé mercat, punt de connexió d'aquestes tres zones, de la muntanya, del litoral i de la plana de l'Empordà. És un treball, sembla que és molt interessant, és a partir d'un fons patrimonial que està conservat a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. En Sebastià Villalón, que és aquí, fa un treball sobre la crisi del censal en una societat en transformació, l'Alt Empordà, 1769-1828. Sebastià Villalón ve de fer la tesi doctoral, ve d'organitzar unes jornades sobre crèdit i endeutament a la Universitat de Girona fa 15 dies i segueix la línia del Ros Congost en el treball del registre d'hipoteques. El registre d'hipoteques és un registre en el qual queden registrats i regestats tota documentació hipotecària. Això dona una facilitat de treball important i ell analitza com el censal que va passar, el censal és el sistema d'obtenir el crèdit durant l'antic règim, a partir de 1750 passa de tenir un interès, de cobrar un interès del 5% al 3%, i ell analitza com el censal deixa pas al debitori com a forma d'accés al mercat del crèdit hipotecari
i el mercat del crèdit reglat, és a dir, el que era protocolitzat. N'hi ha un altre, que és l'informal, que, evidentment, aquest ens queda al marge. Doncs bé, l'anàlisi que ell en fa, sobretot planteja que els principals creditors durant l'antic règim és l'Església. En el cas de Figueres, per exemple, la comunitat de preveres era molt important, vivia de les seves rendes, i com ells, altres, com a laica i privada persona, que és la manera que es deien els capellans que cedien diner a censal. Però és que en el segle XIX, ell fa el tall en 1828, la realitat és una altra. Aquí són els comerciants, els mercaders, els negociants, els que agafen el lloc de l'Església. I els principals creditors, la gent que fa crèdit, són aquests. Aquí entra l'anàlisi del grup de Girona en la mesura en què es comença a valorar la importància dels treballadors com accedeixen al crèdit. Quan l'any passat us deia que la revolució industriosa implica començar a produir per al mercat, aquests treballadors comencen a tenir una gran presència, treballadors menestrals, a partir d'aquest moment a l'hora d'accedir al crèdit. Si no, no entendríem com aquests treballadors milloren les seves condicions de vida material. Bé, jo faig un article sobre Joaquim de Romà. Joaquim de Romà és un personatge desconegut. Sabem que a Figueres hi ha la casa Romà i no sabíem gairebé res més. Joaquim de Romà és un personatge novel·lesc. Joaquim de Romà és fill d'hisendats i actua com un emprenedor. Joaquim de Romà és un personatge de novel·la, novel·lesc, però que indica la importància que té la inversió en el segle XIX. Joaquim de Romà és de la família Fages de Romà. És l'oncle de Narcís Fages de Romà i de Mariano Fages de Sabater. Això a partir de la setmana que ve en sabreu alguna cosa més d'això. Bé, ell, el 1848, el 1838 es converteix en propietari de les mines d'Ogassa. Les mines d'Ogassa, al Ripollès, s'ha descobert el carbó i té un projecte. És el projecte de la seva vida. Portar el carbó d'Ogassa a Roses. Portar el carbó d'Ogassa a Roses podia semblar una bestiesa a ulls d'ara, en aquells moments no ho era. Tan bestiesa era portar-lo d'Ogassa a Roses com d'Ogassa a Barcelona. Joaquim de Romà, i aquí hi ha els estudis, i aquí entra Cerdà, Ildefons Cerdà, fent estudis de veure com es podia portar a Roses. La seva idea no era sols portar el carbó d'Ogassa a Roses, era per portar-lo a Roses perquè des de Roses podia portar no ara enllà i cap a Barcelona, però també cap a Cartagena, on hi havia la flota mercant espanyola. Aquesta és la seva idea. I la seva vida va lluitar per això. El 1848 es ven accions de la mina i el dret d'explotar la mina a la companyia El Veterano Cabeza de Hierro. El Veterano Cabeza de Hierro li diu: us cedeixo l'explotació a canvi d'un cens anual d'un ral. Misèria. Però aquest cens anual d'un ral no li paguen. I a partir d'aquí comença tot un pladejar perquè li paguin el cens anual. És un contracte emfitèutic. Utilitza el contracte emfitèutic en una societat capitalista, per tant és la manera de veure com funciona tot plegat. Només us acabo. La seva idea és portar el carbó de la muntanya al mar. Va morir d'un accident de tren. És de novel·la. La informació sobre ell prové del fons Fages que està a l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà. L'Enric Seguer fa un treball minuciós
És un treball que es diu Identitat, Patrimoni i Dinàmica Social en una família de treballadors empordanesos als Romaguera de Sant Miquel de Fluvià. Ell analitza la trajectòria d'uns treballadors de Sant Miquel de Fluvià a partir de la documentació familiar. És a dir, no sols fa la genealogia, sinó que analitza com aquests treballadors passaran de ser treballadors a dir-se menestrals, és un pas més, i a dir-se finalment propietaris. L'anàlisi és una anàlisi minuciosa, microscòpica, però és el que permet començar a entendre què vol dir aquest canvi d'etiqueta. Treballador. Què vol dir treballador? Un treballador amb casa, però més amb terres. I com accedeix i pot comprar terres a partir de l'estalvi, a partir dels dots, etc., va progressant. És la idea que amb el terme de treballador doncs, podem entendre moltes coses i, per tant, s'ha de precisar en cada cas. Bé, el segon treball d'en Pere Gibert diu Tibidabo, Abdon Terrades, Los màrtirs de la República i la tentació de Perpinyà. A veure, aquest és un treball d'anàlisi bibliogràfica. D'anàlisi bibliogràfica en el sentit de veure Los màrtirs de la República és el gran referent del republicanisme escrit pels republicans. L'any 1842 es diu i es transcriu una conversa entre un personatge favorable a Maria Cristina en què ofereix diners a Abdon Terrades si participa en un pronunciamiento per fer caure Espartero. Real o ficció, aquí hi ha un diàleg, i llavors el que fa en Pere Gibert és analitzar d'on ve aquesta informació fins a quin punt és real, perquè és que s'ha repetit des de llavors. En la vida d'Abdon Terrades hi ha molts casos com aquest, és a dir, hi ha una afirmació inicial que no se sap d'on ve i a partir d'aquí doncs, es vesteix una biografia. Bé, l'anàlisi doncs, és aquesta i ens val la pena anar entenent una mica com està la biografia d'Abdon Terrades, que probablement l'anem canviant a poc a poc. La Marisa Roig i la Meritxell Fernández fan un estudi a partir també del fons negre pastell, es diu Operacions de sanejament al territori del TEC de Castelló d'Empúries, un projecte de Salvador Negre. La família Negre i els Negre i Pastells és una família important a Castelló, una família important a Girona i també seran diputats a Corts a Madrid. Bé, és un projecte que té a veure amb, primer, dessecar per construir, primer, treure les aigües, per tant, per poder conrear i poder convertir una zona d'aiguamolls, d'aiguadeixos, de salanca també, en una masoveria. Avui aquí el Rec dels Salins no sols és un carrer d'Empúria Brava, sinó que té a veure amb alguna cosa més. I aquí ho expliquen aquest procés del segle XIX en un període de 10 anys. Realment és una aportació interessant que ens permet veure com en un moment en què els masos s'anaven desmembrant, per exemple, per convertir-los en rabasses, aquí es construeix un mas i serà explotat. L'Alfons Gombau segueix en la seva idea de fer, d'alguna manera, diré, l'estudi del teatre figuerenc, i aquí ens aporta una baula més. És la reivindicació del dramaturg Josep Amat i Capmany, un dramaturg que estrena a Figueres, estrena a Barcelona, estrena a Madrid i que pràcticament té 2 ratlles en els llibres d'història del teatre. Bé, ell ens posa els exemples de la seva trajectòria. Era un advocat, era republicà federal, va fer
episodis, entrades a la presó, tenia relacions amb Frederic Soler Pitarra, etc. I aquí ens explica una mica la trajectòria d'aquest personatge desconegut, del qual ell en reivindica sobretot la faceta d'home de teatre. I ens posa també en apèndix quines són les seves obres i on es troben avui aquestes obres. Hi ha també del diari La Voz del Pueblo una imatge, l'única imatge que s'ha conservat en aquest moment d'aquest personatge. Eugeni d'Ors, Figueres i l'Institut, Joan Manel Soldevilla. Joan Manel Soldevilla ens presenta l'any 20, l'Institut té problemes i es plantejava en aquells moments el problema de pressupost. I el problema de pressupost és que l'Institut de Figueres era un institut que no era provincial, dels pocs que no eren provincials, i per tant tenia un problema de diners. Tenia un problema de diners i es plantejaven que ho assumís l'Ajuntament, com sempre, que ho assumís l'Ajuntament, que ho assumís la Diputació, i Eugeni d'Ors fa una carta en la qual posa, ho dit una mica a la nafra, dient que Figueres sobretot, i us en llegiré un trosset que em sembla molt interessant, de la importància de Figueres en aquell moment. Y sobre todo, diu Figueres no es ciudad a la cual se apliquen fácilmente las normas usuales de la psicología colectiva provinciana. Puede usted tener la seguridad, mi distinguido amigo, això ho dirigeix al ministre d'Instrucció Pública, de que si ella ahora se agita en defensa de su instituto, ningún pequeño interés material, ninguna mezquina inspiración a lo mercader de lonja o a la patrona de hospedaje la impulsa. Bé, és a dir, no és capital de província, però per la cultura que hi ha, i aquí hi ha les referències a Monturiol, les referències a la Rambla, al neoclassicisme, etc. Eugeni d'Ors, d'alguna manera, en un moment que ha saltat de la mancomunitat i iniciarà sobre la seva etapa, que passarà després, més endavant, a la cultura espanyola i fins i tot franquista, doncs Eugeni d'Ors defensa Figueres. D'on li ve l'interès de Figueres? Probablement, diu l'autor, podria venir de Puigpujades, que seria el gran artífex de les festes de la bellesa, per exemple, que es va fer a Figueres. L'obra del cançoner popular de Catalunya a l'Alt Empordà, d'en Jordi Jordà, planteja simplement l'obra de mecenatge que fa la Fundació Patxot. La Fundació Patxot ve a l'Empordà, fa unes missions a l'Empordà, i en concret recopila 1.238 cançons. 1.238 cançons, i aquí hi ha Joan Tomàs, el músic, però també hi ha Millet, però també vindrà Amades, i en aquesta obra del cançoner popular, a banda de recopilar cançons, que hi són, i algunes fins i tot van ser gravades en la manera que es gravaven en aquells moments, i transcrites, que després ell l'ha editat com a llibre, i avui no és aquí, perquè l'està presentant a Cassà, doncs hi ha algunes fotos meravelloses. Penso la foto que hi ha a la plana 257, que és molt bona, és una foto que hi ha en Joan Tomàs prenent nota. Joan Tomàs és el músic que fa la nota per la partitura, i al mig hi ha Manuel Saurí. Manuel Saurí és un senyor d'Alfà, la família era Saurí de noms i de fets, es deia Saurí i era Saurí, buscava aigua. I a la dreta hi ha Lluís Millet, el fill de Lluís Millet, des de l'Orfeó Català, que està al darrere d'aquesta obra. En Xavier López, de la Universitat Autònoma, dona notícia de Joan Marlí, veí de Llançà. A partir de la casa Marlí, una casa imponent que hi ha a l'entrada de Llançà, doncs es pregunta qui hi ha darrere aquesta casa. Qui hi ha darrere aquesta casa? I darrere aquesta casa hi troba aquesta figura de Joan Marlí. Joan Marlí fa construir aquesta casa l'any 1922, i és un agent de duanes.
un agent de duanes, evidentment, per fer aquesta casa, un agent de duanes amb possibilitats. Joan Merlí la fa construir l'any 22 amb una família petita, la seva dona Amor té un sol fill i d'alguna manera pensa l'autor què té a veure aquesta casa, no és només per viure una família. A partir de la dictadura Primo de Rivera, Joan Merlí talla el bacallà a Llançà, vindrà la República i, evidentment, Porcalla, secretari de l'Ajuntament i líder veïnal de Llançà, hi haurà enfrontaments. Merlí, a partir del 36, evidentment, té problemes, però del 36 al 39, d'alguna manera, formaria part dels vencedors. Vencedor de la guerra, l'any 40 mor. L'any 40 mor i, per tant, no sabem massa bé què passa després. El seu únic fill hereta, però es vendrà la casa serà de la secció femenina i acabarà sent del sindicat vertical i ara sembla ser que l'Ajuntament de Llançà, em sembla les últimes coses que ho vol comprar. Bé, on va el fill? El fill se'n va a Argentina. S'havia casat amb una argentina i a partir d'aquí penso que és un episodi que s'haurà de seguir què passa amb aquesta família. Merlí. Miquel Serrano Jiménez. Miquel Serrano és conservador al Museu Memorial de l'Exili a la Jonquera i fa un estudi sobre la mina d'en Negrín, la mina Canta, o com la mina Canta es converteix en la mina d'en Negrín i avui és un espai de memòria a la Vajol. Davant de les interpretacions que fan els literats, els historiadors han de posar-hi també la seva part. I el que fa aquí Miquel Serrano és plantejar quin és el paper, quina és la importància que té en la mesura en què la mina Canta va ser un dels dipòsits de les obres d'art que la República havia guardat a la mina Canta. Ja vaig acabant. Hi havia d'haver un article en Josep Clara. En els últims anys Josep Clara ens il·lustra amb tot allò que sap. Aquest cas parla de la segona avís a Figueres. El segon avís és l'espionatge militar a Figueres. Qui són els espies? Què fan? En el cas això, a més, es va convertir en un llibre i en Clara ens dona exemples dels comunicats que hi havia i ens diu que, a banda d'interessar-se pel control polític, també s'interessaven pel control social. I en concret, per exemple, ens posa el cas de 3 capellans que deien la missa en català i un d'aquests, hi ha l'informe policial, i un d'aquests és de Llançà i hi ha una queixa de la secció femenina que estaven a la casa Merlí i que es queixen que no entenen el català i que està fent la missa en català i es nega a fer-la en castellà. Això l'any 60 abans del Concili Vaticà II. L'Èrica Serna comença, enceta un treball interessant, important i d'alguna manera inèdit des d'un punt de vista històric. I és la idea d'anar a servir a Figueres o el treball domèstic femení de 1930 i 1940. A partir dels censos, els padrons d'habitants de 1930 i 1940, analitza les noies, dones que aniran a servir a Figueres. Noies, dones que aniran a servir a Figueres i, evidentment, destaquen les noies de 16 a 25 anys, és un període habitual, a partir d'aquí o es casaven o restaven a la família, i aquesta idea em sembla que és prou interessant, la demostra amb gràfics i després el que fa és analitzar també, per tant, per primera vegada, aquest treball femení a les cases de Figueres. És un primer treball que
pot tenir continuïtat. Aquí la continuïtat hauria de ser a partir de fonts orals, però ja és, potser també anem tard per analitzar-ho, però bé, és un procés important. La procedència majoritàriament és un aspecte que remarca la capitalitat de Figueres també. La majoria de les dones de servei a Figueres procedien de l'Empordà. És a dir, els pobles de l'Empordà anaven a servir a Figueres. Poques són de Figueres. Penso que són elements que fan pensar també en aspectes de la capitalitat. L'Ariela House fa un treball que es diu l'ús de passis turístics per viatjar a la Catalunya Nord pels llocs fronterers de la Jonquera i Portbou, 1962-1970. L'anàlisi que fa és les persones, recordeu, estem als anys 60-70, ja aquell salconduit per circular per la frontera ja no era tan restrictiu, però calia tenir un passi per poder anar i tornar o fer turisme. Evidentment, pocs feien turisme, però n'hi havia. Analitzant 95.000 passis. 95.000 passis entre 1962 i 1970. Déu-n'hi-do. I quan posa sobre la taula, ho posa sobre els mesos, ens adonem d'una realitat. Una realitat i és, durant l'any hi ha la gent que hi va a treballar a França, normal, que juliol, agost, comença a haver-hi una altra activitat, que és el turisme. També hi ha turisme a fora, els que podien, i el mes de novembre segueix havent-hi una punta pels que anaven a la fira a Perpinyà. Les fires de Perpinyà al mes de novembre ja eren importants en el segle XIX i seguien sent importants també en els anys 60 i 70. Oixan vindrà després. La poesia en castellà de Montserrat Vayreda i la relació de l'escriptora amb poetes espanyols i hispanoamericans. A l'any Montserrat Vayreda no podia faltar un treball de l'Anna Velaz. En tot el tragí de l'any Vayreda, com a comissària, Anna Maria Velaz, a més d'explicar i posar la figura en valor de Montserrat Vayreda arreu, a Figueres també, però arreu de Catalunya, ens aporta una faceta probablement poc analitzada de la figura de Montserrat Vayreda, i és la seva presència en antologies de qui serà Carmen Conde, la primera dona membre de la Reial Acadèmia de la Llengua Espanyola. Fa una antologia en la qual hi ha obra de Montserrat Vayreda i, a més, hi ha una imatge molt i molt maca de la Montserrat Vayreda en el poemari Poemas Innominados, lírica hispana, que realment és a la contraportada i en teniu un recull de la seva obra. Finalment, l'últim treball és recollim els Premis de Treballs de Recerca de Batxillerat, en aquest cas de 2023, i el treball és de l'Anna Martínez, que fa el grup 69, una experiència contemporània del paisatge empordanès, on explica, d'alguna manera, la presència ciutadana que hi ha al darrere d'aquesta obra del grup 69, que avui és el mural que hi ha a la plaça Viladordis, convertit en mural, i explica tot el procés i d'aquest grup, aquests 5 artistes empordanesos, dels quals traça la seva trajectòria, en són Lleixà, Ministral, Pujol Boira i Lluís Roura. Bé, finalment acabem, com cada any, amb ressenyes. Són ressenyes de 12 llibres que han estat publicats aquest any amb temàtiques empordaneses. Si no n'hi ha més és perquè o bé no han arribat a l'institut i no en tenim coneixement, o han arribat més tard i s'hauran de ressenyar per l'any que ve, o per manca de ressenyadors. Simplement hi ha les dues coses. Si ens arribessin tots els llibres i tinguéssim els possibles ressenyadors per fer-lo, ho faríem. I a vegades, si no n'hi ha més, és perquè no tenim prou ressenyadors. Però bé,
es deixa constància dels llibres i jo penso que aquest és un apartat important. Un apartat important pel qual es dona notícia i es fa una ressenya crítica d'aquests 12 llibres que en aquest any ens han arribat i dels quals en tenim constància. Bé, això són els anals d'aquest any. Bé, moltíssimes gràcies, Pere, per haver coordinat aquest volum dels anals tan complet, tan magnífic, que ens dona una panoràmica també de les línies de recerca i d'investigació que s'està portant en aquests moments a l'Alt Empordà i amb estudiosos de fora també que treballen en temàtiques de l'Alt Empordà. Jo vull posar en valor la meva intervenció la feina que fa l'Institut d'Estudis Empordanesos en quant a la recerca i la investigació. Com ha dit la seva presidenta, l'Anna Maria Puig, s'està treballant cap a un centre d'estudis de recerca a l'Institut d'Estudis Empordanesos. Penseu que molta d'aquesta investigació que ens està posant en valor el patrimoni històric, artístic, arquitectònic de l'Empordà, si no fos per l'impuls que s'està fent des de l'Institut d'Estudis Empordanesos, molt d'aquestes investigacions quedarien sense fer. Per tant, la investigació i la recerca és una eina cabdal. Jo fullejant ahir al vespre amb calma aquests anals, hi ha una sèrie de temàtiques que trobo molt interessants. En Pere Gifre ens n'ha fet una diagnosi molt acurada, però jo volia destacar, per una banda, l'article d'en Joaquim de Romà, portat a terme pel mateix Pere Gifre, que a més aquest fons Fages ens donarà moltíssimes sorpreses i que estem esperant a Manel, i això ens permet entendre molt més com funcionava una família com són el Romà i els Fages, que formen part de la nostra cultura, de la nostra història i que són cabdal en moments molt concrets de la nostra història. Per altra banda, la recerca que fa sobre en Josep Amat, el dramaturg de l'Alfons Gombau, és un article també molt adient i a més posa en valor el que és el teatre empordanès. Jo crec que aquesta recuperació és molt important. La mina d'en Negrín, aquest element històric de Miquel Serrano, perquè ha sigut una temàtica que se n'ha fet novel·les, molt fílmica, que dona peu molt a la fantasia, però que cal donar-li el rigor històric per conèixer exactament els fets, i és un article molt important. En Josep Clara sempre ens sorprèn amb els seus articles, tant també d'investigació, és un home amb un potencial de recerca i investigació fantàstica, i parlar d'aquest espionatge de la segona Avís a Figueres és important per entendre aquest entorn cultural històric dels anys 40 i 50 del que passava a Figueres. Tot un niu d'espionatges i contraespionatges que sí, que donen peu a una novel·la, però que era realitat, a vegades la realitat supera la ficció, sense cap dubte. La mirada femenina que porta a terme l'Erica Serna, visualitzant aquestes dones que feien servei domèstic a Figueres als anys 30-40, jo crec que és un article que també està visibilitzant aquestes dones que en el seu moment feien una feina cabdal perquè les llars funcionessin, però que han estat totalment invisibilitzades. Per tant, que és un article molt adient i que segurament ha de tenir continuïtat per anar-ne fent reflexió, malgrat que, com deia en Pere, arribem potser una mica tard, segons quines generacions, però el tema de les fonts orals, que és importantíssim. I bé, el cançoner popular de Catalunya de l'Alt Empordà d'en Jordi Jordà, jo trobo que és un treball extraordinari, que posa en valor també aquestes cançons populars que també tenen a veure amb les fonts orals, amb la cultura, la cultura popular de base, i que és tan interessant una mica per saber com es movia la gent. Això és molt important. I el recull, l'estudi que fa l'Anna Maria Velaz sobre la Montserrat Vayreda amb les publicacions dels reculls en llengua castellana ens ha donat sorpreses, totalment inèdit, i veure aquesta projecció de la Montserrat Vayreda més enllà. Jo és només per citar-ne uns quants. I la cirereta del pastís és aquest article sobre el grup 69 de l'Anna Martínez Burillo, que bé, ara que fa el 40è aniversari del grup 69, que precisament aquesta setmana els van poder tenir tots, malauradament menys en Ramon Pujol Boira, explicant la seva aventura, la visita de Salvador Dalí. És patrimoni de Figueres, és patrimoni de l'Empordà, importantíssim, i posar-ho en valor. I també deixeu-me que no em deixi l'Anna Maria Puig amb el seu article del convent de Sant Domènec de Castelló d'Empúries, que ens fa reflexionar
forma que es porten a terme, com ha dit molt bé en Pere Gifre, restauracions, no? I de quina manera hem de ser curosos. Sense aquesta investigació de l'evolució d'uns edificis no és possible fer una restauració respectuosa. Per tant, la recerca, la investigació és cabdal. Donar l'enhorabona a en Pere Gifre com a director dels Annals de l'Institut d'Estudis Empordanesos i l'Anna Maria Puig per la recerca que s'està fent des d'aquesta entitat, que és un pal de paller de Figueres i de l'Alt Empordà, i que des de les institucions públiques hem de donar suport perquè la investigació i la recerca és molt important per saber cap on hem de caminar. Moltíssimes gràcies. Bon dia a tothom. Res, molt breu per tancar aquest seguit d'intervencions en aquesta presentació d'aquest volum 55 d'aquests annals. De fet, és un plaer acompanyar-vos en un dia tan important per l'Institut d'Estudis Empordanesos. Crec que és la tercera o quarta vegada que ens reunim aquí, anteriorment en el Museu del Joguet i ara en aquest auditori Narcís Montoriol d'aquest cercle esport. El meu missatge és un missatge clar i diàfan d'agraïment. En primer lloc, d'agraïment a la tasca, com deia la regidora de Cultura, la Mariona Seguranyes, que du a terme ja des de l'any 57 de l'Institut d'Estudis Empordanesos. Per tant, es tracta d'una institució que l'any 27 complirà el seu 70è aniversari i, per tant, amb un llarg bagatge i una llarga trajectòria i solvència més que reconeguda. Òbviament, si ens centrem en l'acte d'avui, felicitant en Pere Gifre per la direcció d'aquesta edició d'aquests annals, òbviament per la seva dissertació i capacitat de síntesi en explicar-nos en un breu temps, ara li comentava que sempre té el mateix protocol amb el seu rellotge aquí per no passar-se de temps, d'aquests 20 articles que conté aquesta edició 55 d'aquests annals, uns annals que, fixeu-vos, la vigorositat de la institució es van començar a publicar l'any 59, però ja van fer-ho de manera anual a partir de l'any 79 i, per tant, l'Institut d'Estudis Empordanesos és una institució que va a més. Un altre capítol a part seria el Repensem l'Empordà, que també ens ajuda a tots plegats. I crec que la força de l'Institut d'Estudis Empordanesos i d'aquesta publicació rau en que ho fa des del camp de l'erudició, del rigor, de l'excel·lència i, per tant, ens permet seguir investigant i divulgant el coneixement de la nostra comarca i preservant aquest patrimoni històric, artístic, cultural i científic del qual gaudim. La meva reflexió és molt breu. En un temps com l'actual, en què tot és molt fugisser, efímer, una publicació com els Annals podria semblar quelcom anacrònic. Doncs res al contrari. El fet de publicar aquest seguit d'estudis, de treballs de recerca, ressenyes i fer-ho amb aquesta metodologia, aquesta capacitat de redacció, fa que el seu pòsit precisament no sigui efímer i que aquests annals es converteixin en una enciclopèdia de la nostra comarca. I aquí rau el compromís que institucions com la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Figueres, no sé si amb la intensitat que Eugeni d'Ors, amb la seva carta de l'any 1920, demanava també a l'Ajuntament de Figueres, però nosaltres hi som i, per tant, serveixin aquestes paraules per refermar el compromís de les institucions que avui ens toquen representar, no només amb l'Institut d'Estudis Empordanesos, sinó també amb aquesta publicació que és els Annals. Per la meva part, res més, sí que m'agradaria afegir una petita cosa que m'encanta, que és aquesta connexió de l'Institut d'Estudis Empordanesos amb una altra institució més que centenària de coneixement, que és l'Institut Ramon Muntaner, perquè sempre els Annals té espai per aquests premis Albert Conte, que em sembla que en celebrem la 22a edició, Premis de Ciències Socials i Humanitats, i em sembla que és el 33 Josep Maria Álvarez, que em sembla que és l'edició número 33 i que aquest any venen il·lustrats per aquest treball magnífic realitzat per la senyoreta Martínez sobre el grup 69. Per tant, moltes gràcies per la vostra presència i que gaudiu d'aquest volum.